L'Isaac Asimov tenia por a volar. I si ell tenia por, jo, que sóc un xinxarel·lo, és normal que també tingui por a volar. Però si ja es veu que els avions van molt amunt, que això no és com agafar el metro o el Rodalies. Si és que un dia es trobaran a Sant Pere entre els núvols. Em diuen que van molt ràpids i tot això, i que s'estalvia molt de temps. Però per estalviar temps, el millor és sortir amb temps. Això és com allò que diuen que tots els que compren una moto és perquè tenen pressa. I per què tanta pressa? Al cap i a la fi, l'important és arribar. Arribar, però tocant de peus a terra. Que per anar pels núvols ja tenim els somniadors.